Per què és tan especial aquesta escola? Hola, benvinguts a l'Infocar. Avui comencem felicitant l'escola Joaquim Ruyra de l'Hospitalet de Llobregat. Acaba de guanyar un premi superimportant. Ha estat escollida com la millor escola de Catalunya d'aquest any. Mireu, aquest és el moment en què recollien el premi. En voleu saber més coses? Doncs som-hi! Si tinguéssiu que dir un número per guanyar diners, quin triaria? Què us semblaria que un dels vostres pares us vingués a fer classe a l'escola? Això és el que està fent la Maica, una mare que ajuda amb les matemàtiques als alumnes de sisè. En aquesta escola treballen algunes assignatures en grups petits, de 5 o 6 alumnes, i en cadascun hi ha un adult que els ajuda, ja sigui mestre o voluntari. El grup no entén aquesta activitat i el professor, mare, pare, voluntari ens ajuda. Que tots col·laborem i ens ajudem entre nosaltres mateixos. Crec que així aprenem més ràpid, més fàcil. Amb aquesta combinació, aquí acaben aprenent tots, nens i ajudants. I així alguns pares que no saben el català o el castellà poden aprendre gràcies als tutors o amb nosaltres. En aquesta escola gairebé tots els alumnes i les seves famílies són d'altres països. N'hi ha de 28 nacionalitats diferents. Està Nicaragua, Índia, Pakistan, diferents països. I ens fa reconèixer, per exemple, cultures, idiomes. Que hi hagi alumnes de llocs tan diferents és molt xulo, però també fa que a l'escola constantment hi hagi nens que arriben i marxen durant tot el curs. Però el sistema d'aprendre que tenen ha fet que això no els afecti gens. Al contrari, s'han convertit en tot un model a seguir. Per exemple, quan porten 20 minuts fent una activitat, un comptador els avisa que s'ha de fer un canvi. I així ningú es cansa. I a més s'ho passen molt bé, tant que mireu. És el timbre del pati i aquí no es mou ningú. Sempre ens animem a acabar l'activitat perquè ens agrada, és divertida i el pati pot durar sempre a tota la setmana hi ha pati. Si tots els pares venen, ens coneixem millor perquè serem com una família més gran. Ja heu sentit la Janeri. Aquesta manera de treballar fa que tots es coneguin millor i que després puguin fer coses junts també fora de l'escola. És especialment important quan molts d'ells tenen la família lluny. Us ha informat la Irene Blai des de l'escola Joaquim Ruyra de l'Hospitalet de Llobregat, una escola de premi.